durant el segon trimestre el tema de la prehistòria. Voleu saber com hem fet? No perdeu detalls. Hem fet una gran varietat d'activitats. Al principi, els mestres ens van donar una fitxa per veure què sabíem sobre la prehistòria. Després ens van dividir en 4 grups i ens van donar una cartolina amb paraules i imatges que havíem de col·locar en el lloc correcte. Ens vam adonar que moltes paraules no les coneixíem, com nòmada i sedentari, o no sabíem exactament on col·locar-les, però a mesura que anaven aprenent coses noves, anaven corregint la cartolina i col·locant-ho tot bé. Per començar a estudiar la prehistòria ens van donar unes fitxes sobre cada etapa. També vam veure vídeos de Smiler-Leand que estaven penjats al Classroom. Vam contestar preguntes sobre el que havíem vist i vam agafar paraules claus i vam completar un esquema amb el més important. Per aprendre més sobre el Paleolític, vam llegir un text i vam fer un esquema amb les idees principals. Sobre el Neolític, vam buscar informació en 2 pàgines web que ens van compartir i vam respondre a preguntes com què es va inventar, quan comença i acaba aquesta etapa. L'edat dels metalls la vam treballar d'una manera diferent. En comptes de fer un esquema després de llegir un text, ja teníem un esquema fet i nosaltres vam haver d'escriure un text amb la informació. Durant aquesta investigació vam descobrir que a la prehistòria feien representacions religioses per honrar els morts, com per exemple feien dòlmens, menhirs i cròmlecs. Al llarg del projecte vam anar corregint els errors de la cartolina. I al final ens vam adonar que el començament no sabíem gaire de la prehistòria, però que després de tot aquest treball n'hem après moltíssim. Els nostres professors van portar llibres de la biblioteca del poble i també van poder fer servir els llibres de la biblioteca de l'escola. Així vam poder llegir i mirar molts llibres sobre la prehistòria. Alguns dels llibres que més ens han agradat són La sensacional història del món, perquè té pàgines explicables molt divertides, i Qui viu la prehistòria, perquè ens permet buscar detalls amagats en les il·lustracions. Aquests llibres es podien llegir tant a l'estona de lectura com a l'hora del medi, per buscar informació i aprendre més coses. El 22 de febrer vam anar d'excursió a les coves de la Font Major, que es troba al municipi de l'Espluga de Francolí. Era una sortida molt interessant perquè ens va ajudar a aprendre més sobre la prehistòria. Per començar, ens vam dividir en 2 grups. Un grup va anar a visitar les coves. Allà dins vam veure diferents vídeos que ens explicaven com vivien els humans de la prehistòria. També vam poder veure maquetes amb personatges que representaven escenes de la seva vida, com caçaven o com feien activitats diàries. L'altre grup va tenir una activitat molt pràctica. Ens van ensenyar com construir una cabana, com les feien a la prehistòria. Vam aprendre com feien el foc, amb tècniques antigues, i com pintaven a les parets de les coves amb pintures rupestres. Després vam poder fer els nostres propis gravats i pintures sobre roques, imitant les que vam veure a les coves. Després vam canviar de grups, així que tots vam poder fer totes les activitats. Vam dinar tots junts en un parc i vam poder jugar una estona amb els nostres companys. Ens ho vam passar molt bé i vam aprendre molt sobre com vivien les persones a la prehistòria. Hem vist un vídeo que explica un important descobriment arqueològic que demostra que les dones també participaven en la caça, desafiant la visió tradicional que només els homes caçaven.
vam dividir en 3 grups, un per a cada etapa de la prehistòria, el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. Primer vam pensar com volíem fer la maqueta i la vam dibuixar en un esbós. Havíem de recordar les coses més importants de l'època que ens havia tocat, com les cases, les eines o els invents. Després vam fer una llista amb tots els materials que necessitaríem per construir-la, com fang, cartró, pals o pintura. Durant alguns dies de plàstica vam treballar en grups per construir la maqueta. Ens va ajudar la mare d'una companya que ens va donar idees i ens va ensenyar a enganxar i modelar els materials. Al final les maquetes van quedar molt boniques, tant que el va posar a l'aire de l'entrada a l'escola. A més, em va ajudar a entendre millor com era la vida a la prehistòria. A classe de castellà hem treballat el tema del còmic i ens hem inventat un còmic sobre la prehistòria. Podíem escollir el període que volíem, el paleolític, el neolític o l'edat dels metalls. Abans de començar, la mestra ens va explicar que valoraríem el nostre còmic. Així sabíem en què havíem de fixar-nos i com fer-ho bé. Una de les coses més importants era que el text i el dibuix havien de coincidir. Per exemple, si un personatge estava content, el que deia també ho havia de demostrar. També havíem de vigilar de no dibuixar objectes que no existien en aquella època, com mòbils, cotxes o edificis molt alts. Això ens va ajudar a fer que els nostres còmics s'entenguessin millor. Molts companys i companyes van triar el neolític perquè en aquella època els humans van deixar de ser nòmades i van començar a viure en el mateix lloc. A més, es van inventar coses molt importants com la roda, la vela i el teler per fer roba. Ens va resultar molt fàcil treballar aquesta època perquè podíem imaginar diàlegs entre els personatges parlant d'aquests invents i de com va millorar i canviar la seva vida. Com ja heu vist, no hem parat. Espero que hagueu gaudit dels vídeos igual que nosaltres ho hem fet d'aquest projecte. Fins aviat!